Podem accedir al buscador de la UNED des de la pàgina web buscador.biblioteca.uned.es. És imprescindible estar identificats en el cercador per poder realitzar reserves. Cliquem a identificar-se i ho fem amb les dades del campus de la UNED. Un cop identificats, per cursar una reserva, prèviament hem de localitzar el document que ens interessa. Posem el títol a la caixa, per exemple, 12 escritores contemporáneos. Seguidament escollim l'opció Col·lecció impresa i audiovisual i el centre on volem anar a recollir la reserva. En aquest cas, el centre de Barcelona, i cliquem a la lupa. A continuació, cliquem sobre el títol. Com podem observar, aquest llibre es troba en diferents biblioteques, entre elles la de Barcelona. Cliquem. El sistema ens mostra que a la biblioteca existeixen 4 exemplars, 3 dels quals estan disponibles i un en préstec. Escollim un dels exemplars que està disponible i cliquem a Sol·licitud. En aquesta pantalla, seguidament, tornem a clicar Sol·licitud i tanquem. La reserva ja està realitzada. Però com saber quan podem anar a buscar el llibre? Podem accedir al nostre compte per conèixer l'estat de les reserves. Cliquem a l'angle superior on apareix el nostre nom i seguidament cliquem a Mi cuenta. A l'apartat Solicitudes apareixeran totes les reserves que tenim cursades. Fins que la biblioteca no ho validi apareixerà En proceso. Un cop validada, rebrem un mail al correu de la UNED avisant que ja tenim el llibre disponible per recollir-lo i el nostre compte també ens ho indicarà.